Macià, no. D'això? A ningú li vaig a dir que m'has demanat condons. No t'haurà vist ningú entrar així, veritat. Però per què tant de misteri? Et faràs passar per un empresari que ve al poble a comprar terres. Ferri em digué que em volia contractar per a jugar a baralla. Vinc a veure unes terres. Sóc empresari i estic mirant pels voltants dels pobles. Així les terres, o són de don Joaquim o dels socis de la cooperativa? Home, estàs d'ocupar des que el mercat s'emporti a Rafael a l'hort. Així no hi ha afició a jugar? I li presenta Rafael. Ah. Vull dir una a vostè? Mateu, molt de gust. Encantat. Soques. És confidencial. Què fas amb ese paquet? Intenta saber què és. Obre i el mires. M'ha dit que és confidencial, que no es pot obrir. És a dir, que vaig a obrir-lo. Quiero hablarte de mi marido. Te van a hacer mucho daño. ¿Qué tal, Rafael? Bé, un ignorant. Asun se sigue viendo con Jaume a escondidas. Incluso algunas veces de noche. Avui volia anar a la venta. Però avui prou, només perquè pogués entrar. Clar que sí. A estes hores ja han d'estar Rafael i el mercat a la venta, jugat a descartes. La cosa va bé. Asun, aléjate de ella, ¿me oyes? Y a estar con él hagas lo que hagas.